arribat a Moscou. Allà al fons ja es veu la plaça Roja, amb el Museu d'Història i l'annexa que serveix de sales d'exposicions. Sant Basili del Fonda. Aquesta llarga cua que es forma a l'entrada de la plaça Roja té com a destinació visitar el mausoleu de Lenin i podem distingir la llargària que té aquesta cua de gent que està esperant el seu torn per poder entrar-hi. I entre altres, aquí hi ha dues conegudes que estan fent cua. La tomba del soldat desconegut. A la plaça Roja estan preparant alguna commemoració i està tota tancada. Només és accessible pel Mausoleu de Lenin, que el tenim aquí, i aquesta és la muralla a l'entrada de la Kremlin. La catedral de Sant Basili al fons. I aquí el Museu d'Història. Не надо делить, там просто вот начальные ключи. Если вам надо территорию Кремля, Украине, у нас люди. Прожаре. Що ви такі? Дітас? Ні, я...
Allò del fons són els magatzems GAM, que eren de l'època soviètica i que ara són un centre comercial modern. Típic edifici de l'època soviètica. Entrada al Kremlin.